L'ICE és una molt bona plataforma per poder-nos explicar al món. Avui a Catalunya ja hi ha gairebé 3.700 empreses del sector que facturen uns 7.000 milions d'euros, que donen feina a 32.500 persones i que generen al voltant del 2,9% del PIB. Per tant, un sector que és molt important al nostre país i que ho serà segur encara més en el futur, perquè és molt dinàmic, perquè és molt jove i perquè va creixent. De fet, gairebé el 10% de les startups del nostre país són del sector audiovisual.